Sí? Com? 3.000 persones més a les inscripcions que els números que tenien de preinscripcions. Tenim un problema. Un problema molt greu. Però avui tenim molta sort. Encara és 12 de juny. Per tant, tenim 3 dies per acabar les preinscripcions. Si volem la millor trobada de l'escoltisme català, preinscriu-te. Si volem que la Jamborinada sigui històrica, ajuda'ns i preinscriu-te. Així aconseguirem la quota més econòmica possible. Preinscriu-te!